La Diada de Catalunya ha sigut utilitzada per l'independentisme com a demostració de força des de 2012. Aquestes grans manifestacions no sols encoratjaven els seus, sinó que també transmetien la imatge tant dins de l'estat espanyol com fora d'unes reivindicacions massives. I a banda d'aquestes multitudinàries manifestacions, l'independentisme ha jugat molt bé les seues cartes al món digital. I és per això que al llarg d'aquest vídeo ens endinsarem en el món independentista i veurem com ha comunicat a les xarxes, quines diferències n'hi ha amb l'unionisme, si hi ha variat molt la comunicació des de l'octubre del 17 fins ara. I alguna sorpresa més. M'acompanyes? Soc Teresa Figes. Benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Si anem a Twitter, que és la xarxa política per excel·lència, i ens fixem en els comptes d'associacions, entitats i institucions, veurem com el Twitter de l'Assemblea, seguit del govern, són els que més difusió tenen i més viralitat poden tenir. I que no se m'oblide que estem parlant de l'octubre del 2017. I de fet veiem com el Twitter de Societat Civil Catalana tenia un 15% de viralització respecte al total de l'Assemblea i el compte des de la Moncloa, que era el corporatiu del govern central, tan sols tenia un 10% de viralització respecte al compte de l'ANC. Per tant, s'aprecia una clara desigualtat entre els comptes independentistes i els comptes unionistes. De fet, els comptes independentistes tenen 4 vegades més capacitat de viralització que no els unionistes. I a més, veiem com els comptes d'associacions ciutadanes aconsegueixen molta més viralització que els comptes més institucionals. I això, en gran mesura, és perquè publiquen molt més contingut. També he cregut interessant fixar-nos en les interaccions que fan amb la gent i sorprèn la baixa interacció, és a dir, ells comuniquen però ni escolten ni es relacionen. De fet, veiem com que el que més es relaciona és Òmnium, seguit de l'ANC i de GenCat, del compte de la GenCat, però la resta no hem emès cap tuit de resposta, no es relaciona amb els seguidors. Ara bé, el panorama Twitter ha canviat molt 3 anys després. Si a l'octubre del 2017 tots anaven a una i tenien un objectiu comú, que era una lluita compartida, que era el referèndum, i un enemic comú, que era l'estat espanyol, a hores d'ara la cosa ha canviat. Està clar que les circumstàncies polítiques han canviat completament, però veiem que abans l'ambient a Twitter era un ambient mobilitzador en què tot l'independentisme anava a una, com hem dit abans, i ara s'ha convertit pràcticament en una batalla campal entre independentistes, fent servir fins i tot trolls i bots i de tot. Totes les eines que usa la alt-right estadounidenca pues estan aplicant a poc aquí, però no contra l'estat espanyol o contra els seus enemics, sinó contra els propis independentistes. És una batalla campal partidista en el que uns ataquen a uns altres. Per sort, n'hi ha excepcions, però sí que és cert que és la dinàmica que estem veient més majoritàriament. Si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política, no dubtes a subscriure't a aquest canal. Així estaràs al dia i, a més, ens ajudes a fer més gran aquest projecte. Canviem d'aires i anem a una xarxa molt més optimista, en certa mesura, i anem a Instagram. En Instagram, a l'octubre del 2017, les forces independentistes van publicar molt més imatges, molt més vídeos, molt més contingut que les forces unionistes. De fet, els partits que més van publicar van ser demòcrates, seguits del PDeCAT i de la CUP. Però això no necessàriament anava lligat al número de likes. De fet, el partit que més likes, més m'agrada, aconseguia era Esquerra, seguit de la CUP i del PDeCAT. I una data molt curiosa és que l'1 d'octubre, un dia clau per a la societat catalana, tant per una banda com per l'altra, ni Podemos, ni el PSC, ni PP, ni Ciudadanos van publicar cap contingut a Instagram. Van decidir que el silenci era la millor comunicació. Ara bé, val a dir que, a diferència d'altres xarxes, com a YouTube, on la gran majoria de contingut era referit a la causa i no a les persones, a Instagram vam veure una personalització molt gran dels líders. Els líders ocupaven la gran majoria de publicacions de tots els comptes corporatius dels partits. Però això sí, l'eina estrella de l'independentisme, de la comunicació de l'independentisme, va ser la missatgeria instantània. WhatsApp i Telegram van ser les reines en la comunicació independentista. A través de Telegram, sobretot de les llistes de distribució, l'ANC i Òmnium, però també altres alternatives, altres iniciatives, comunicaven, arribaven a moltíssima més gent que no està diàriament a les xarxes.
Però també WhatsApp va tenir una importància, una gran importància, pels grups de WhatsApp de coordinació territorial i com a través de WhatsApp distribuïen notícies, imatges, vídeos, etc. I sense cap dubte podem afirmar que WhatsApp i Telegram van guanyar la partida a les xarxes per la seva capacitat d'immediatesa, de lo ràpid que arriba la gent i de la capacitat d'arribar a un gran públic, a un públic molt més gran que el que arriba a les xarxes. L'independentisme va tenir una molt bona estratègia comunicativa digital. Va aconseguir mobilitzar els seus, però a més posicionar-se en primera línia de l'opinió pública, tant a nivell estatal, a l'àmbit estatal com a l'àmbit internacional. Ara, com ja hem dit, l'estratègia ha canviat i cadascú va per la seva banda, però sí que sé que tot i així hem continuat veient estratègies innovadores a l'hora de comunicar. Una d'elles va ser l'holograma de Junqueras, que van aconseguir que, tot i estar a la presó, Junqueras fora present en un acte. No? I avui us parlo des d'una cel·la de la presó de Lledoners, a través d'una pluralitat de veus estimades. I una altra, sense cap dubte, és l'utilització de Signal, d'una eina de missatgeria també, més codificada i amb més privacitat, i els famosos codis QR del tsunami democràtic que els anaven de buscar per a poder accedir a una aplicació que ens donaven indicacions de què fer, on i per què. I totes aquestes iniciatives del tsunami democràtic no ens recorda també a la espectacularització, a com des de l'independentisme s'ha fet una comunicació política de l'espectacularització, de les grans manifestacions, de les grans mobilitzacions, de la gran demostració de força, no? Tot molt espectacular perquè cridarà l'opinió també d'això que dèiem abans, de l'opinió pública. Podríem parlar dels Marx, de les metàfores, de la revolució dels somriures, del procés com a viatge, però tot això donaria per a un vídeo més. Si us interessa, deixeu els comentaris i així ja ho faré un altre dia. I així s'acaba el vídeo d'avui. Aprofitant que era la diada, he cregut que seria interessant fer aquest vídeo sobre com comunicava digitalment l'independentisme, perquè sí que ha sigut innovador i ens ha oferit eines que a la resta de l'Estat potser no les acabaven de fer servir o no les acabaven de desenvolupar, com per exemple l'ús de Telegram, no? Que ara ja està més estès, però fa 3 anys doncs, el feia servir Podemos i poca cosa més. I res més, volia donar-vos com sempre, les gràcies per la vostra fidelitat, per arribar fins ací, gràcies per compartir els vídeos, per comentar-los i res més, ens veiem la propera setmana. Adeu!